Les arrels. Algunes van créixer fa desenes d'anys. D'altres ho van fer fa tot just uns mesos, però mai deixen de créixer. I, sorprenentment, sovint neixen de noves. No importa lo antic que sigui l'arbre, si l'entorn és favorable i segueixen creixent arrels que són la fortalesa que el sostindrà. Però, com comença tot? Una llavor, una petita il·lusió que cau en el lloc apropiat en el moment just i amb una mica de sort, una mica de pluja per donar ales a la il·lusió. El temps farà la resta. Les primeres arrels creixen i en pocs dies surten els primers brots. Si som generosos, si permetem que els brots creixin i prosperin, donaran lloc a un imponent arbre ple de fruits. I així naixerà el bosc, arbre a arbre. La Creu Roja a Barcelona és cada cop més forta i és gràcies a les arrels que l'alimenten dia a dia i la sustenten. Són les més antigues les que caracteritzen la cultura, la història i el sentiment de la institució. Aquestes són les que dia a dia fan possible que altres s'enforteixin i arrelin fort. Gràcies per fer créixer dia a dia l'arbre. Gràcies per donar força a la institució. Gràcies per ser-hi dia a dia durant anys i anys.